Fa també 48 anys va fer el fet avui, fa 48 anys de la massacre de Vitòria i justament en aquesta està avui aquí, en llibertat, podent reivindicar uns fets i podent reivindicar la memòria democràtica. A Espanya tenen governs que no els hi permeten fer actes al desenvolupament de les lleis de memòria, que han aturat... Ocurrir lo mismo que aquí en Tarragona, la policía del régimen, para todos ellos y por todos ellos igual, no las conocéis y os vais a quedar impresionados. Y por eso celebramos el 6, ya que son de sobra conocidos por los aquí presentes. Gracias a todos y a todas por vuestra presencia. Gracias. Sí, ahora también pone otra.